Hola a tots. Bé, sóc Vicent Camps i qui me coneix sap que sobre totes les coses m'estime la poesia i m'estime donar a conèixer autors i autores, moltes vegades els més joves, però en general, que no tenim fàcil arribar a ells, que no estan ficats dins dels circuits comercials, que pel que siga, no és hora ara d'explicar-ho, però s'escolten poc. Estos dies que estem vivint d'ajornament involuntari, d'estar tancats tots a casa, vivim en la realitat amb molta tranquil·litat, diguem-ne, preocupats pel que passa al carrer, però dins de les nostres cases tenim temps per a fer determinades coses que habitualment no fem, o pensar-les almenys. Jo, en un moment de la meva vida, vaig descobrir a un cantautor, a un escriptor, alcoià, Jordi Gil, i des del moment en què el vaig escoltar cantar per primera vegada i escoltar els seus textos, em va colpir. Han passat ja molts anys, 20 o més anys, i ell ara ja ha decidit apartar-se dels escenaris, però encara està creant, i a mi m'agradaria, i m'agradaria molt, estar apropant-lo, com he fet des de sempre, i ara vaig a apropar-lo a la gent que me vulgui escoltar. I a la gent que vulgui, evidentment, escoltar tots els seus poemes, totes les seues creacions literàries. Jo vaig a llegir-les. I si algú, evidentment, no té ganes d'escoltar això, doncs no té ninguna obligació de fer-ho, per tant, no em sent en la sensació d'estar carregant el vostre temps amb coses innecessàries, tot i que això és si ho vol ho agafa i si no ho deixa. Mireu, Paco Pérez Belda, un altre gran amic, un editor, encara que a ell no li agrada que li quiten editor, però un editor de Navarrés, un poeta visual important i un gran amic, com dic, ell va publicar un dia, fa uns anys, este llibre que s'anomena Poemes i cançons de Jordi Gil. Jo vaig fer la introducció a aquest llibre i vaig a començar per ell. Com diu Carles Cano, el contacontes i poeta, anem a començar pel principi, perquè si comencem pel final pensareu, això ja s'ha acabat. Bé, així és que vaig a llegir-vos la introducció. La introducció vaig aprofitar una presentació que vaig fer al teatre principal d'Alcoi el dia 1 de maig de l'any 2012 d'un treball, d'un disc de Jordi Gil, i com feia poc de temps, quan vaig llegir el llibre, aprofiti eixa introducció que vaig fer al teatre, que és esta que vos vaig a llegir, i que diu així. Aquest text que faig servir com a pròleg el vaig llegir al Teatre Principal d'Alcoi, amb motiu de la presentació del treball de Jordi Gil, Llangardaixos, Gripaus i Lladregoig, el dia 1 de maig de 2012. He volgut que obriguera aquest llibre, tot i que tanca el meu sentir més recent i autèntic sobre el treball i la personalitat d'aquest cantautor i amic i ens invita a entrar en les pàgines farcides de versos que el cantautor alcoià de la veu de vellut ha convertit en cançons. Bona nit i benvingudes i benvinguts. Soc Vicent Camps i soc admirador de l'obra del cantautor Jordi Gil. És per això que aquesta nit els parle per tal d'introduir la seva presència en aquest escenari, per a cantar alguns temes del seu darrer treball de Llangardaixos, Gripaus i Lladregoig. No és casual que Jordi hagi triat el dia 1 de maig per a presentar aquest futur treball, no. La càrrega social i cívica de les lletres d'aquest disc mereixen coincidir amb aquest dia del treballador que, com ell ha dit en alguna entrevista, millor seria que anàrem pensant a anomenar-lo dia de l'aturat. Però, com no podia ser d'una altra manera, la música, la veu de Jordi, la cançó, una vegada més, s'ha posat de banda del més feble i ha eixit al carrer per a cantar i denunciar les malifetes dels poderosos. La cançó, en la veu de vellut de Jordi Gil, serà una veu germana dels indignats i dels saturats i d'aquesta joventut nostra, sense futur.
La cançó 50 anys donant titulars, 50 anys desitjant-la i apartant-la. Tornem a ser aquells herois que van voler canviar el món. La cançó, niu d'albes i caliu d'enyors. La cançó, Alcoi, Ovidi, Francesc Moisès, Jordi Gil. La cançó, vergonya aliena i compromís potent. Regalim de dubtes i mirall de passions. La cançó, societat civil que s'ajunta per a defensar els seus senyals d'identitat en la nostra llengua. La cançó on la terra es fa veu, i mai millor dir quan parlem de la veu telúrica d'aquest home sobri i a contracorrent que tanca en ella quotidianitat i dissidència, en els seus poemes passió per viure i crítica per fer-ho dignament. De vegades pense que posar en valor la cançó de Jordi Gil és per a mi com descobrir les pintures de la cova de Parpalló, el guerrer de Moixent o la dama d'Elx. La veu de Jordi, com totes aquestes coses anomenades, ha estat massa temps silenciada. No entraré ací a comentar aquesta nit per quins motius, que ara és temps per al gaudi i la festa, però sí que diré que aquesta veu és terra, terra amb majúscules, i no seria cap bogeria dir que la seva veu és nostra, és patrimoni de tots aquells que ens estimem la cançó d'autor. Aquesta veu, la d'un joglar d'aquestos temps, la d'un idealista boig de volta de quasi tot, que jo i d'altres volem desenterrar del fons de la mar, del fons de la terra i treure-la a la superfície, com alguna altra vegada tragué algú el tresor de Villena i l'Apolo de Pinedo. Perquè la seva veu és poble i és vida, i amb ella, com Estellers, assumeix la veu de tots els vius i els morts, de tots els valencians, però sense posar-se solemne, amb la solemnitat que naix de la terra i que porta Jordi en la sang, en el cor. I ja sabem que el cor d'alguns autors, alguns cantautors, batega justament en la gola, en la veu, i la fa poble, perquè la fa de tots. Perquè encara com a tants altres cantautors, els entrebacs socials i polítics l'hagin afectat durament, en definitiva Jordi és guanyador sense cursa, cançó que no és producte, benefici que no està en la renda. La seva cançó és contemplació i poesia. És tren xixarra que s'empelta de paisatge. Paleta d'Antoni Miró carregada d'un ventall de colors en la seva veu que acarona. Raig de llum que es fon amb la mar de Vinaròs o li canta cançons a les cunetes en flor de Benimassot o al barquillero d'Alcoi. I per damunt de tot és amor, amor a lo seu, a lo nostre, a eixe patrimoni immaterial que és la cançó, amor als fills i a Paloma, i trobar-me l'amor a l'abast del teu braç, assomat al balcó, escudellat al plat, a la calor del forn on es cou el pa blanc, i trobar-me l'amor al teu costat. Amor als amics, per si de cas ens pot veure, Ovidi, els amics mai t'oblidem, i cantem les teues cançons a mena de referència. És amor a la justícia i a la llibertat, a pas curtet, i a puny tancat, des del nord, des del llevant, de mar a mar, la llibertat. I per què no dir-ho? És lluita, una lluita constant i tenaç des de la paraula feta cançó, unes cançons, uns poemes que a no tardar veuran la llum en un llibre de l'editorial Babilònia de Navarrés. L'obra de Jordi s'ho mereix. Els seus amics, els que l'admirem, tenim l'obligació moral de posar en valor tot el que ell ens ha regalat i ho hem de fer des de l'humilitat de saber que tenim entre les mans material sensible i anar amb cura, doncs com ell diu, maten fusell i ganivet, i maten les drogues de disseny, però també mata la idea i la paraula, i mata el verí posat a taula, i mata tindre la raó. Així, doncs, des de la convicció més absoluta i sense que us mate el verí posat a taula de pensar en la fama i l'èxit per a Jordi i tenint en compte que de vegades, com ell ens diu, fins i tot mata, tindre la raó, dic que és precís i necessari que cadascú de nosaltres difonga l'obra d'aquest cantautor de boca a orella, que les estructures comercials mai no ens maten la seva veu, la seva poesia, estructures comercials de les quals Jordi i la seva cançó ni poden ni volen formar part. Si cadascú de nosaltres, els seus amics, els seguidors de la seva obra, fem nostra aquesta consigna, la de regalar un disc d'ella a aquells que mai el podrien trobar, la de penjar a internet alguna cançó, la de parlar en els nostres treballs del cantautor alcoià de la veu de vellut, estic convençut
que en la presentació del proper recital de Jordi, el Principal d'Alcoi hauria d'oferir més d'una funció. La seva poesia per a mi, com la d'Estellés, Baix, Hernández o la de Celaya, és una poesia necessària. Jo no entenc ja la meva intimitat sent les cançons de Jordi, i encara més, tinc llàstima, molta llàstima de la gent que no les coneix i la gent que no s'ha deixat alimentar per aquesta veu de la terra. Perquè, com diria el poeta Antonio Orihuela, aquesta veu nostra és l'única pàtria de molts homes i dones que no tenim pàtria. Aquesta veu i aquestes cançons són el lloc on vull tornar sempre, i us ho diu un recitador, un home que ha buscat la veu i les cançons de Jordi Gil durant molts anys. Us contaré, per acabar aquesta intervenció meua breument, una història íntima, un somni fet realitat, que té a veure amb la constància i el destí a parts iguals. Una nit del mes de gener de l'any 1999, a la població de Novelda, es va fer un macroespectacle de poesia i cançó on intervingueren molts artistes. Entre ells, Jordi Gil i jo. No es coneixíem. Jo mai l'havia escoltat cantar. Un rere altre van anar intervenint poetes, recitadors i cantautors, amb major o menor fortuna, fins que al voltant de la mitjanit, entre el caos multidisciplinar d'aquella nit artística a Novelda, la veu de vellut del cantautor d'Alcoi centrà l'atenció de tots. La seva sobrietat escènica, la veritat de les seues lletres, l'ètica i la professionalitat de cantar igual, de considerar igual al públic del millor teatre del món que al públic congregat al casino provincià d'un poble alacantí, es feren paleses i la capacitat de deixar-me empeltar per l'art fer cançó es va obrir aquella nit en el meu camí i des d'aleshores ençà ha format part de la meva cultura musical, personal i artística, primer buscant els seus discos al meu país i en un racó de ciutat que quan ell ni ho sabia, constatant la dificultat de trobar aquestes dos xolles musicals i poètiques. Després, buscant a Jordi fins trobar-lo. Gràcies, Vicent Romans. I definitivament gaudint de la seva amistat i dels seus últims treballs discogràfics, com ara, íntimament, i el que aquesta nit anem a compartir amb ell. Gràcies als qui sou amb nosaltres. No oblideu el que us he dit a l'obligació moral de no deixar sol a Jordi davant aquest món especulatiu que ens envolta. Si creguem en artistes com Jordi i ajuntem les nostres mans i passem de boca a orella la consigna de la veritat de la cançó, pot ser, com ell ha dit, serem de nou la veu del poble. Serem la filigrana pura. Serem mantell de flors entre la runa, sense fronteres ni països en el món. Serem la veu que cantarà la pau. Serem el vers i la dolça utopia. Serem la primavera inesgotable i el mar tranquil i l'horitzó habitable on tots cabran, la humanitat sencera. Serem el crit i la nova senyera. Serem el roure fort i mil·lenari. Deixem ara que Jordi ens cante aquesta nit de l'home explotat per l'home, de la dignitat dels homes i dones sense feina. Deixem que ens empelte de romanticisme i amistat i que ens cante des de l'experiència i que des d'ella ens oferisca un retrat actual i colpidor d'aquest poble nostre que ha caigut en mans de llangardaixos, gripaus i lladregots. Moltes gràcies i bona nit amb tots vostès. Jordi Gil, cantautor.